Aitana, en un podcast d'Argentina, ha dit que està muy enamorada. Ai, que bé. D'aquí, primer, per si algú no ho sap, del Dani, Plex, supermega youtuber d'èxit, porten uns 8 mesos junts aproximadament. Quina és la notícia? Que mai l'havíem sentit dir estoy muy enamorada. És més, ella a l'entrevista és la primera vez que lo digo, perquè ni de Cepeda, òbviament. No, Cepeda ja... Cepeda, qui és Cepeda? No l'ha tornat a mencionar en la vida. Ni el Bernardo ni Illatra. Però reconeix en certa manera que ha estat amb alguns per no estar sola. Sí. Que és la primera vegada que troba parella perquè s'ha enamorat, no per la necessitat de tenir parella. Diu una cosa que és, he descobert com és l'amor tranquil, l'amor d'estar bé. Per favor, que li vagi bé. Tu em complementes, jo em complemento, o sigui, som un equip. L'Aitana venia de relacions, el Miguel Bernardo no tant, però amb el Llatra és relació tòxica, que ara tinc una relació tranquil·la, i el Plex aquest cau molt bé. Jo, per exemple, els meus fills, tot el dia miren Plex. Sí, tal qual, és veritat. Jo ho he mirat amb ells, el Plex, i comunica molt bé el xaval, t'ho juro.